Hola, nois, sou a Topic Band, oi que sí? Ens podeu donar més informació sobre com us veu formar i d'on veniu, sisplau? Bueno, originàriament això va començar com una associació d'amants de la pizza. No? Ens va ajuntar la pizza i llavors ens vam adonar que mentre menjàvem pizza i pizza havíem de fer alguna cosa perquè era molt avorrit, vam començar a tocar i així va començar tot. I sou d'aquí del poble o...? Sí, bueno, jo sóc holandès i he vingut especialment per la pizza que ho fa la teva mare, no? O no? Fa la seva mare. I, bueno, hi havia una guitarra per allà i al final vam decidir, doncs ser músics, no? O intentar-ho, com a excusa, si més no. Llavors jo soc de Massanet i hi havia un altre integrant al grup, no? Que treballava bé la massa. Però menjava massa. I vam decidir al final que això no podia seguir així, vam decidir apartar-lo. O sigui, vam començar com a trio. Sí. Vam començar com a trio, però ara som duo. Sí, no sé si... Sí. No, sí, ja està, és això. Molt bé. I quin estil feu? Què toqueu? Si ens podeu... Bueno, fem un estil que es diu acid blues, que és una mena de... Clar, amb la pizza és acid blues italià. Spaghetti blues. Ja estàs d'acord? Sí, em sembla molt bé el terme, em sembla ben trobat. Doncs a partir d'ara farem això. Molt bé. I quina trajectòria teniu així de concerts, festivals... Quina experiència teniu? Bueno, vam començar baix de tot i després de provar-ho molt i d'estar bastants anys, no? Al soterrani vam començar a ascendir, no? Ara estem a un segon, tocant allà, està bé. No, aviam, tema festivals, ara en sèrio, tema festivals i així, primer vam fer la gira holandesa perquè, bueno, tenia contactes per allà. El gran somni és Itàlia. El gran somni és Itàlia, però vaja, no sé, ja ho veurem, ara estem per aquí, ara estem O sigui, retornant als la vostra orígens. aspiració és anar a tocar a Itàlia, fer una gira, no? Sí, fer una gira mundial, a tastar la gastronomia de tots els països. Ambiciós, és molt bé. I què en penseu d'aquest festival? Quines sensacions teniu? Home, ara mateix molt bé, estem esperant el sopar. No seguim amb la dinàmica així, no canviem la dinàmica de menjar. No, estem molt il·lusionats, vull dir, tenim moltes ganes de tocar, hem preparat... Crec que quedarà bé, estem molt contents. Sí. Molt bé, doncs res més. Molta sort i Moltes gràcies. que arribeu a Itàlia. Molt bé.